vespre a tots. Gràcies per la, per la vostra assistència. I bueno, este era un dels actes que bueno, fa temps parlarem tant la gent d'acord ciutadà com la de Guanyem. I, i bueno, perquè és un tema que ens preocupa, és un tema pensem que és important i de fet vem també que a banda de, de la gent que, que té una militància en, en agrupacions polítiques, pues, també ha vingut gent, diguem, que, que no són militants, no? I això és important perquè pensem que és un tema que ens preocupa a tots i és un tema que si no si no fiquem voluntat entre tots, eh, nosaltres pensem que serà prou, prou complicat. Eh, la plataforma 1000 de nou, que és la que en principi va impulsar aquest tipus d'actes, posa doncs a ficar en contacte amb diverses agrupacions, bueno, nosaltres hem participat en moltes concentracions amb ells i per tant pues, tenim una, una relació prou, prou estreta amb ells i, i bueno, pues, va decidir programar una sèrie d'actes i nosaltres el que hem fet simplement és eh, convocar a, a la ciutadania que, i fer-li ressò i fer pro, propaganda i, bueno, i avui és un d'aquests dies. Fa poc estiguin en Benicarló, crec, crec que va ser el divendres passat, i la setmana passada varen eh, estar en segon. Bueno, passem ja sense més dilacions a presentar els dos ponents que tenim avui. Eh, avui comptem amb la presència de, de Reis Juan, entre altres coses, actriu de doblatge, periodista i presidenta de la plataforma dels treballadors de Radiotelevisió Valenciana 1000 de nou. Comença la seva etapa professional a Radio Color, Empresa vinculada a l'empresari d'Alcira, Lluís Suñer. Formada en un principi per cinc emissores, Ràdio Alcira, Ràdio Alcoy, Ràdio València, Ràdio Borriana i Ràdio Castelló. Era una de les llicències radiofòniques que posteriorment formaren part de Rueda Rato, a l'actualitat Onda Zero. Fou un intent de crear una cadena d'emissores de ràdio FM amb l'horitzó d'aconseguir una llicència de televisió. Encara que des de 1981, any de la seva creació, fins al final dels 90, en què es va vendre a Rueda Rato, no va poder definir amb claretat el seu projecte, sempre més empresarial que radiofònic. Reis Juan entra l'any 1989 a treballar a Ràdio Nou, fins al dia en què la fan fora per aquell hero que el Tribunal Superior de Justícia va declarar nul. A la ràdio es va especialitzar en informació cultural, va rebre premis com l'estimat de l'Associació d'Empreses de Teatre i Dansa o el de difusió de la lectura de l'Associació d'Escriptors en Lleua Catalana. Actriu de doblatge, des de fa tres anys, presideix la plataforma 1000 de de treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. I també comptem amb l'altre ponent, José Manuel alcañiz Castells, conegut entre els seus companys com Alca, durant gairebé dues dècades ha format part de l'equip del programa Medi Ambient que emetia l'extinta Ràdio i Televisió Valenciana en el seu segon canal. Llicenciat en Ciències de la Informació, Branca Periodisme, en la quarta promoció de la Universitat Complutense de Madrid, va simultanejar aquells estudis realitzats per lliure a distància a més de Filosofia i Ciències de l'Educació en la Universitat de València. Allà va, va descobrir els valors i les possibilitats de l'ecologisme i es va involucrar en ells començà de Becari a l'estiu de 1974 a Ràdio Nacional d'Espanya. Després, passa a l'Agència EFE amb un contracte temporal. Mesos després, entra a les províncies com a redactor fixe durant cinc anys, fins que el diari Levante es va privatitzar. Ja pertanyia a la, a la cadena de diaris de l'Estat. I va ser quan va deixar de ser del moviment. I se'n va al Levante com a molts, com molts altres companys. Va estar poc temps ja que li van oferir el lloc de, de cap de premsa a l'Ajuntament de València, assessor de comunicació de, de Pérez Casado, llavors alcalde, durant gairebé quatre anys, fins que va dimitir. Aleshores comença a Itana, delegació de Ràdio Televisió Espanyol al País Valencià, de cap d'informatius i de si oposita a Canal 9 i entra a Ràdio Televisió Valenciana. Editor d'informatius en la primera etapa de Canal 9 durant sis anys. Va ser destituït per l'equip que va entrar en Ràdio Televisió Valenciana amb el PP de Saplana, la seva etapa Medi Ambient, un dels millors programes d'una ràdio-televisió valenciana que va donar grans toms entre les escombraries i l'excel·lència, la considera la millor de la seva vida professional. Comparteix premis nacionals i regionals amb la resta de l'equip, entre altres, Premi de l'Institut Interuniversitari de Filologia Catalana per Bònuls de la Llengua, Premi de la Universitat de Navarra al millor reportatge mediambiental de l'any a Espanya, Premi Jaume I de Periodisme, Premi de la Fundació Biodiversitat del Ministeri de Medi Ambient dos vegades. Per a que no diguin, una en un govern socialista i l'altra en un govern del PP. També és autor de diversos llibres sobre els arbres, la seva especialitat mediambiental. Alca, com és conegut entre els seus companys, ha participat en la negociació dels 2.0 com a representant de comi del comitè d'empresa per part d'UGT, utilitzats per la Generalitat per liquidar la radiotelevisió pública valenciana, tot això ho dic perquè tenim a dues persones amb molta experiència, són molt professionals del que sempre han fet i, i, bueno, i ara vos deixo ja en ells perquè els escoltem. Gràcies. A tu, moltes gràcies i a tots vosaltres per vindre. Bé, hem quedat que parle jo, jo primer i, i tanca Alca, que és com sempre hem conegut a José Manuel en la casa, és Alca per a tots els amics. Eh, jo volia parlar-vos de la responsabilitat ciutadana. Val? Estem, crec que, massa posats a buscar culpabilitats, concepte molt religiós, profundament cristià, eh, allò de les culpes, els pecats i, per tant, l'expiació dels pecats. No? Jo crec que més que culpables, que n'hi ha en el cas de la desfeta de Ràdio Televisió Valenciana, hi ha culpables amb noms i cognoms. En la mesura que hi ha gent que es van dur diners, hi ha gent que està encausada en casos com Gürtel i altres tants. No? I aquesta gent és culpable. I esperem que els jutges així ho decidisquen i que s'hi pot ser vagin a presó i ja seria el colmo que poguérem recuperar part dels milions que a través de Ràdio Televisió Valenciana ens van robar a tots els valencians i valencianes. No? Però més enllà de culpabilitats, i no solament en el cas de Radio Televisió Valenciana. Ja fa molts anys que jo sempre parlo de la responsabilitat, és més, de la ciutadania responsable o de la responsabilitat ciutadana. De sempre, farà molts anys, molts anys, vaig a contar-vos una anècdota. Jo recordo, fa molts anys, eh, els més joves seríeu criatures, eh, que encara probablement estaríeu veient el Pokémon, però no el del, aquest d'ara que es mata, sinó el que eixia en el Canal 9. No? eh, ja farta d'intentar explicar-li a la gent el problema que teníem a Radio Televisió Valenciana, estava amb una amiga i, i havia, estava sa mare, una dona major, i jo li dia, però és que com podeu deixar que vos facin el que estan fent? És com si jo ara me n'anara casa per casa al País Valencià dient «Hola, toca't a casa, obres i dius «Bon dia, senyora, eh, té 100 euros per a donar-me?» dir com? I segurament m'hagués mirat dient, pues esta dona li ha agarrat un cinc de copes i, i, i s'ha tornat mal del cap, com que el té de donar 100 euros. Ningú m'haguera donat en aquell moment 100 euros, casa per casa, veritat que no? Això estava fent el Partit Popular des de feia molts anys. No 100 euros, molt més de 100 euros per ciutadà. I ens, estaven, ens els estaven robant a cadascun i a cadascuna de nosaltres. I o bé no ho veiem o bé no volíem veure-ho. Ser una ciutadania responsable i jo ho entenc, els ciutadans estem farts perquè m'hi al carrer a reivindicar una sanitat pública com cal, m'hi a reivindicar i a lluitar per l'escola pública que mereixem, m'hi cita tant al carrer, és la llei de la dependència, hem protestat i ens hem ajuntat a la plaça de, de la Maedeu cada, cada dia 3 amb l'associació de víctimes de, de l'accident del metro, que hi ha ja pot ser ciutadà, la ciutadania està exhausta, no? I dius, ostres, però la classe política què fa? Perquè jo tinc la meva vida i jo he de fer les meves coses i hi ha gent que està al seu escó o que està en el seu càrrec de responsabilitat i que cobra i que guanya diners pagats per tots nosaltres que té la responsabilitat de fer aquesta tasca. Sí. Ara bé, mai ens hem de desvincular com a ciutadania de ser responsables. I el primer pas per a poder ser un ciutadà o una ciutadana responsable és estar informat. I mireu, estar informat no és llegir el Levante, el Mundo, València Plaza i... És llegir això i llegir moltes més coses. I en l'any 82, que ha plogut un poquiu des d'aleshores, i jo era molt jove, imagina't si fa anys, Vázquez eh, Montalbán alertava del perill que els mitjans de comunicació no recuperaren i no potenciaren la seva vessant didàctica. Que els mitjans de comunicació, i sobretot els mitjans de comunicació públics, no no feren a, a l'espectador, al lector, a l'oient, no el feren aprendre a decodificar el missatge. Què és decodificar el missatge? A tu cada dia et conten una pel·lícula. En funció del mitjà que, que agarres, si és les províncies, la pel·lícula té un matís, en el Mundon té un altre, en la València Plaza un altre, en la Ser un altre, en la Sexta un altre... Val? Però no vos heu d'adonar que tot, tot el món parlem del mateix? que ve voltes que és, és matxacó. I ara toca que una notícia siga molt notícia. Doncs bé, quan aprenem a decodificar el missatge, jo em pregunte, a veure, Bernardo Guzmán, per què em diu el que està dient-me en l'informatiu o en el seu compte de Twitter? O qui diu Bernardo Guzmán de la SER, eh, Víctor Maceda des del temps. Per què el temps s'emperra en, en, en que jo creguen això que està dient-me, o per què el Mundo, o per què València-Plaza. Quan ens preguntem els perquès de la informació que ens arriba, probablement arribarem a altres conclusions que van més enllà de la, pura, de la informació pura i dura. Arribarem a saber quins són els fils que mouen la informació. I, per tant, podrem construir una opinió pròpia, no basada en el missatge... Eh, predeterminat que ens arriba des dels diferents mitjans de comunicació. I això és el primer pas per a tindre un esperit crític i per a ser un ciutadà responsable. En els darrers mesos, molts ja, i per això estem fent aquestes xerrades, ens trobem amb molta gent que, eh, que ve amb un discurs fabricat. Un discurs fabricat a partir de mantres, hem decidit dir-los els mantres de RTBB, mantres com Sou uns privilegiats, dius, però no saps com, estar a l'atur és un privilegi difícilment assolible en els temps que corren. Som uns privilegiats, total, ja vau cobrar la vostra indemnització i dius, clar, com tot treballador que és acomiadat de la seva empresa, faltaria més. La lluita sindical obrera porta molts anys i hi ha molta gent que va deixar fins i tot la vida per a que els treballadors tinguem un mínim de drets. Entre altres, el dret a ser indemnitzat quan el tiren del teu lloc de treball després de molts anys de treballar. Més mantres. Eh, som un lobby de pressió quan, com diu Fitó, el president del comitè d'empresa, som bambi. Som bambi. Perquè a qualsevol persona que se, que se, ha, se li ha segrestat el seu lloc de treball ha aprovat per oposició en un elevat percentatge, que a més eh, se l'ha matxacat, se li ha dit des de la vicepresidència del Consell, eh, se l'ha acusat de poc beligerant o de ser poc valent o de no ser un heroi o una heroïna, doncs no sé, qualsevol col·lectiu en les nostres circumstàncies, francament injustes, ja ho va reconèixer una primera sentència, probablement haguera, haguera sigut molt més beligerant, molt més. Tenim un, el el col·lectiu de treballadors que és molt divers, tan divers com qualsevol col·lectiu que estiga format per 1600 persones, no conecc cap col·lectiu que siga uniforme quan parlem de tantes persones, però el col·lectiu de treballadors de Radio Televisió Valenciana som sobretot gent molt responsable. Gent molt responsable que sabem el que ens estem jugant. Gent molt responsable que no hem volgut obrir la boca fins que no passaren les eleccions per a que, no, per a que ningú ens penjara el mantra de li heu donat de menjar al Partit Popular en campanya. No, aquest mantra no ens el penjaran, perquè no volem donar-li ni de menjar, ni de beure, ni de respirar al Partit Popular. Tenim molt clar qui és el Partit Popular després d'haver-lo patit allí molts anys. Per què, vo, per què vos dia això? Una, per, per que tingueu clar per què ens setem ara eh, el cicle de xerrades. I en segon lloc, a banda de que ens ve molta gent amb el mantra, amb la lliçó de presa, hi ha molta gent que quan tu li expliques i dius no, mira, si la nostra situació és aquesta, eh, el Consell per tot i per totes està ficant la pota des de fa molt de temps perquè no vol que estiguem més treballadors. Tissen, que no passa per ser una empresa progressista, ni que respecte massa, ni que lluite pels drets laborals dels treballadors, ho va tindre molt clar. Quan recupera l'empresa, recupera la plantilla, perquè ho tenen molt clar, no perquè siguen bones persones, sinó perquè saben que se la juguen. Que tancar una empresa i obrir-ne una altra al cap d'un temps, amb uns altres treballadors, pot comportar amb un índex de probabilitats elevadíssim una sentència en contra. Perquè la llei preveu i per a tornem a la lluita sindical des de fa dècades, val? des de fa un segle ja o més, eh, la llei preveu que si jo tinc una empresa i treballeu per a mi, i ara jo, am, apenadíssima, dic que és que ve la crisi i m'he quedat sense un cèntim, se n'aneu tots al carrer amb tot el dolor del meu cos, de, del meu cor, i d'ací dos anys obric una empresa per a fer el mateix treball que estàveu fent, però li canvia el nom i contracta una altra gent, la llei preveu que això no es puga fer. Perquè, si no, pues, estaria molt fàcil, estaria molt clar. Jo tanque l'empresa, al cap de dos anys, contracte nova gent, els meus treballadors mai assolixen drets consolidats en l'empresa, per tant, no pressionen ni en salaris, ni en drets eh, d'igualtat, ni en permisos, etc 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 etc. I d'aquesta manera jo vaig obrint empreses i vaig passant men -me quatre pobles o 40 amb la classe treballadora. I mireu, per damunt de tot, els treballadors n'hi ha de tot. N'hi ha d'imbècils, estupendos, herois, llepaculs... Ha, som una amalgama molt gran i molt diversa. Ara bé, els treballadors, per damunt de tot, som això, treballadors. Classe treballadora. I com, a qual, com qualsevol treballador, com el de Galmet, com el de La Ford, com el de Coca-Cola, com el de qualsevol empresa, tenim uns drets laborals consolidats Els drets laborals consolidats que fan que si eixa empresa que ens va acomiadar atenció propietari de la, de la mateixa entitat la generalitat val? ocupada per altra gent però la mateixa generalitat Si eixa empresa torna a obrir els treballadors d'a empresa tenim dret a treballar allà perquè a més va tornar a obrir per a fer el mateix treball que estàvem fent el farem en un mòbil, el farem en una tablet. El suport serà el més modern que pugueu imaginar. Tindrem robots d'ací quatre dies, perquè en la Politécnica estan molt avançats, en l'Institut de Robòtica, val? però la, el treball serà el mateix. Farem programes, farem informatius, entretindrem, informarem i prestarem un servei públic fonamental per a la democràcia com és el dret a la informació. Per tant, eixa empresa comandada per la Generalitat no pot mirar cap a un altre costat i obviar que hi ha un col·lectiu que té drets laborals. Quan a més, eixa empresa, sí, empresa, o eixe propietari de l'empresa que és la Generalitat està comandada per una altra gent, que en aquest cas es diu progressista i d'esquerres, creieu-me que és una punyalada trapera eh, veure com volen xafigar els, els teus drets laborals. Quan fa molts anys, a final dels anys 90, Vicente Sanz i Eduardo Zaplana van decidir privatitzar Radiotelevisió Valenciana, un intent que va ser paralitzat pels treballadors, I això és que, segons Mònica Oltra, mai ens queixàvem, ni mai eren beligerants, val? per el comitè d'empresa, que és el representant dels treballadors. Aquells van paralitzar aquell intent de privatització i aquell decret de Sanz, el violador, i Eduardo Zaplana en el Tribunal Suprem. Eh, Vicente Sanz ho va tindre molt clar, perquè serà, poseu-li tots els qualificatius que vulgueu, que jo no vull clavar-me en cap problema legal, eh, però tonto no és, Sanz. Aleshores va dir, mira, no podem privatitzar-la per decret, però hi ha una solució. El camí, anem a assolir-lo igual. Anem a duplicar la plantilla. Quants en sou? 800? i on poso 800 més. Quants en som ara? 1.600. Val? Anem a degradar el producte de manera que quan arribi i a, endeutar l'empresa, Radio Televisió Valenciana, allò que s'han inventat en la llei ara, que té un tope d'endeutament, de estava així Radiotelevisió Valenciana no podia endeutar-se. Tenia un sostre d'endeutament, veritat. El que passa que el senyor Zaplana modifica la llei i diu "Ala, que pot endeutar-se tot el que vulga. Paga la Generalitat, perquè jo lo valgo». Val? Com si fos Xavi Castillo, això ho pague jo, el mateix. Aleshores, el pla era perfecte. No hem pogut privatitzar-la i repartir el pastís amb els nostres amiguitos de l'alma. No? Perfecte. duplica la plantilla degrade absolutament la qualitat del producte que dona a través de les ones i de la televisió i l'endeute fins a límits insostenibles. De manera que quan jo diga que ve la privatització a través d'un ero ferotge, la gent m'aplaudirà. I ahir els va fallar perquè la gent no va aplaudir. Jo recordo quan va arribar el primer ero, en desembre de 2012, en desembre farà quatre anys ja, jo em sentia com si anaren a penjar-me en la plaça pública, sabeu allò que, que penjaven els condemnats i la gent encara aplaudia? Val? Que tu dius, quin animalà. Doncs em sentia igual. La gent dia que els tiren a tots, són tots uns endollats, són tots uns llepaculs, etc. Aquella lletania no? que, que tan bé havien estès des del Partit Popular quan van a començar a tirar a gent al carrer, quan van veure que les primeres persones en eixir eren Rei Joan, Amàlia Garrigós, Magda Lázaro, és a dir, la gent que havia estat castigada pel Partit Popular, la gent que teníem oposició, la gent que havien plantat cara, la gent se'ls va, eh, el públic, els oients, se'ls va contornar en contra. Van dir, no, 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 i Xina no. Clar, és... Co... que la gent diu, home, tenint tant de llepacul, perquè tiren aquesta gent que ha treballat bé? clar, perquè era una depuració en tota regla. Parlant de depuracions, i vull que m'entengueu, intentaré no ser massa vehement per a no ferir sensibilitats, però em fa l'efecte que en els darrers mesos s'ha volgut perpetrar la darrera depuració dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. I mira, que el Partit Popular vagi pel teu coll perquè eres una, amb perdó, mosca collonera, que està donant-li problemes des del primer dia, Tu això t'ho esperes, t'ho veus vindre i, i, i tens eines per a fer front. Però que això ho vulgui fer gent que en teoria rescata persones i ho arregla, arregla les coses, doncs no ho entenem. I crec que això és el que pitjor portem, no entenem el per què. Ja des del Consell, des de bona part del que és la, la premsa, es justifica el des de zero. No, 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 és que hem de fer una radiotelevisió valenciana des de zero perquè així no tindrem la hipoteca dels treballadors que van manipular, que van... Mentida. Ara com ara, si algú té la, la fórmula, que ho diga. Algú coneix un sistema d'accés a un lloc de treball que garbelle no les capacitats professionals, no, sinó necessite saber quin índex de llepa culpabilitat o com es diga la paraula que m'acaba d'inventar tens tu. Això no és mesura. Quan tu fas una prova d'accés, o sigui, per a la sanitat, la justi... per a l'àmbit que vulgueu, hauràs de demostrar, una, en primer lloc que tens els requisits i en segon lloc que tens les competències, que tu pots fer aquest treball per al qual t'estàs presentant. Perquè com és mesura eh, que una persona que està fent una prova vaig a trair un projecte, vaig a adorar-li la píndola al seu cap o mm, vos assegure que jo he conegut llepaculs de la més diversa índole i vos sorprendrieu. Val? No és qüestió d'entrar en llistes perquè això és un terreny massa, massa pantanós i on les línies són difícils de, de delimitar. Aleshores, quan se'ns diu que des de zero anem a netejar Radio Televisió Valenciana de llepaculs, o de manipuladors, ens estan mentint. I tornem al principi. Preguntem-nos per què. Per què se'ns ha venut eixe mantra del des de zero? Quins interessos hi ha al darrere del des de zero? Qui té interessos en que eixa nova RTBB siga des de zero? N'hi ha i ben grossos. Penseu que en una època de crisi com la nostra, quan a l'administració tot es fila prim, Ràdio Televisió Valenciana pot ser un pastís bonic de repartir, sí o no? Anem a ser sincers. Per tant, darrere de cada consigna sempre hi ha interessos. I darrere de totes les consignes de Ràdio Televisió Valenciana n'hi ha i de ben grossos. Perquè hi arribem a, a la llei. La llei que, que s'ha aprovat a les Corts... Bé, cada setmana hi ha novetats, perquè tu dius, mira, quan arribem a Montcada, tindrem quasi Consell Rector. No, doncs no. Ja no tenim Consell Rector. Anàvem a aprovar-lo esta setmana, anàvem a arrencar RTBB a corre cuita perquè es van agarrar les presses després de resultats electorals, però resulta que no sé si han pecat o d'ingenus o de què, però la llei té defectes en la redacció importants, i un d'ells se'ls ha girat en contra i té a veure amb, amb la votació del Consell Rector. No podien aprovar un president del Consell Rector sense tindre vocals, amb la qual cosa es posposa fins al setembre. Probablement tornem a viure un 9 d'octubre sense Canal 9 i el que és pitjor, un 29 de novembre, el tercer aniversari del tancament de la tele i de la ràdio, probablement l'haurem de viure sense Canal 9. I no tenim Canal 9 perquè no han volgut, perquè s'han deixat pressionar per quatre periodistes, per quatre mitjans i els periodistes atlàters, que eren els que propugnaven, que sabien més que ningú, encara que ningú havia treballat en un mig audiovisual, tots venien de la, o la majoria venien de la premsa escrita, propugnaven que sabien més que ningú i s'han deixat assessorar no sé si s'han deixat assessorar o, com li passava a Joan Lerman, Consuelo Reina, que tenia por del titular que li posara Consuelo Reina fa moltíssims anys, abans d'eixir de casa mirava el cabinista a veure què dia el cabinista i ja en funció de tirava, doncs bé, crec que novament la por al titular de vuelven 1.600 ha fet que el Consell s'aixante. I això ens hauria de fer reflexionar, perquè en un temps tan xungo com el que estem vivint, i no només per la crisi econòmica, sinó per, el, per grans problemes que, que estan ahir com a llops esperant, entre altres el TTIP, jo donaria per a quatre xerrades més, i tantes altres coses, jo crec que el mínim que podem exigir és tindre polítics mínimament valents. Tindre representants polítics que en un moment donat es plante davant, davant de qui siga i, davant de la ciutadania i diguen "O sent, m'he equivocat, ja anem a fer-ho bé. O no vaig a passar pel chantatge de fulano. Jo crec que el dia que això passe hi siem tots en manifestació a aplaudir. De dir: "home, val, encara que no estiga d'acord amb, amb la ideologia de la persona que ls cam eixe discurs. Necessitem polítics valents i un polític valent és aquell que no es deixa amedrentar. Un exemple, d'aneu de, de Juliol. Un dia abans de que es, pro, es proposen els noms al Consell Rector de la nova RTBB, que ara és la CMQ, CM Corporació de Valenciana de CVM CB, un nom molt comercial. Val? I segur que se'ns se queda en seguida, en 10 segons se'ns ha quedat. CVMC. Eh, sembla la, corpora, la, això, la Comissió de Valors, no? Sí. però en, en ràdio-televisió. Bé, Daniel de, de Juliol, Bernardo Guzmán, director de la SER de la Comunidad Valenciana. Tweet. No es de recibo que el PP, con casi un tercio de los diputados en las Cortes, solo pueda elegir uno de los nueve representantes en la nueva radiotelevisión valenciana. Habría que rectificarlo o algo de eso. Bueno, le contesta Fran Ferri, en Escolta, pues es que ya he dictado la norma, tal, tal, tal. Fran Ferri intentan explicarle, o el pobre, aquel que no y que no y que. que han de tindre com a mínim tres representants. I si tu no vols, dos. No deixa de ser un periodista més, no? Bueno, és el director d'un mitjà. L'endemà, Montiel Podemos cedix un dels llocs que tenia ell al el Partit Popular. No sé si és un atac d'ingenuïtat, no sé si des de on fora es pressionar. No ho sé el que ha passat, perquè per això hauríem d'estar dins del cap de les persones i no vaig a posar més especular conforme especulen amb nosaltres. No? El cas és que Podem, que havia triat a Rosa Serrano, una de les dones més intachables del País Valencià, com a editora, activista de la cultura del País Valencià, etc etc etc, havia proposat com a membre del Consell Rector, representant a la ciutadania, a Rosa Serrano, que dius, home, bravo, molt ben triat, retira Rosa Serrano i cedix el seu lloc per a que el PP propose. El Partit Popular proposa a Maite Fernández, per cert, íntima amiga de Bernardo Guzmán. Però això és una casualitat. No anem a pensar mal, val? perquè no volem prejutjar. Eh, proposa a Maite Fernández. Maite Fernández era directora d'informatius de Canal 9 quan va ser l'accident del metro de València. Això seria ja un motiu per a invalidar a una persona per a ostentar cap càrrec de cap tipus en la seva vida. Perquè és el cas de manipulació més greu i és curiós. No s'ha clavat la premsa valenciana en Maite Fernández. Mira que s'han clavat en Josep López, el company proposat per a presidir el Consell Rector. A més, amb, una, eh, amb un full de serveis intachable, Josep López. En Maite Fernández no s'ha clavat ningú. En un país normal, la gent no... no vull dir, només que, que anat a Catalunya i que l'haguérem volgut nomenar en la Corporació Catalana de Mitjans. No ho haguera consentit, no la classe política. La ciutadania ho haguera impedit. Manipuladores, no. És curiós que diuen que els treballadors van manipular l'accident del metro i dius no, a veure on estan totes aquestes veus que ens tiren els llops. Els manipuladors van ser Maite Fernández, Motes i tota l'escala que tenien càrrec en aquella casa. No els treballadors. Maite Fernández, a més, sabeu que Vicente Sanz està condemnat per assetjament sexual continuat a tres treballadores de Radiotelevisió Valenciana. Eixes tres treballadores, abans d'anar al jutge, abans de posar una, una càmera per a gravar el que demanava Vicente Sanz i poder-la dur com a prova a un jutge, elles van fer això perquè ni Lola Johnson, ni Jaraba, ni Maite Fernández van voler fer-los fer fer cas, cas. Això en el meu poble es diu encobrir a un assetjador o a un violador, com vulgueu dir-li. Eixa Maite Fernández, amb qui no tinc ningú problema personal, però un ha d'assumir eh, les conseqüències derivades d'allò que fa en la seva vida. Val? Jo tinc molt assumida la conseqüència de ser una impertinent des de, des de l'època de Madeu Fabregat i, per tant, va arribar un dia que vaig assumir que jo mai podria fer determinades coses a nivell professional perquè no em deixarien des d'aquella casa. Val? Quan tu has encobert assetjadors, has encobert a manipuladors, has vist com se'ls emportaven i has mirat el sostre a veure si tenia taranyines, Vull dir, doncs tu ja saps que en un govern progressista tu no pots formar part de cap entitat que tinga a veure amb la informació. Però més enllà d'ella de... és lliure de presentar-se o el Partit Popular és lliure de presentar-la, sembla que no tenen a ningú que no tinga les mans tacades de manipulació i de tergiversació i de coses més lleges, no?, i dic jo, jo conec a gent que milita en el Partit Popular i sé que hi ha gent que és honesta. Per favor, si han de triar algú, que siga mínimament honest per a, per a representar a la ciutadania més. És que, és que per a més INRI, representant a la ciutadania, diu, mire, esta persona no pot representar a la ciutadania del País Valencià que té prou més nivell que no el que té ella. Però és que el més fort és que quan algú avisa a, a les Corts de dir, us heu compte de qui esteu posant? I ahí pareu el carro. Vull dir que estem parlant de la persona que va vetar la informació de l'accident del metro. Que acabeu de fer un homenatge a les víctimes del metro. Que no podeu ser, que podeu quedar com a hipòcrites. És quan eh, Antonio Montiel intenta modificar perdó, el tipus de votació per a que es voten els delegats per separat i així que Maite Fernández no, no, obtinga, no obtinga els vots. La senyora Rosa Peris, portaveu d'igualtat del PSPB diu que ella no està per a vetar a ningú i li dona el seu vot a Maite Fernández. I mireu, no el, el món no s'acaba per una votació com ella. Val? Però les xicotetes... Eh, no sé com dir... aquests xicotets gestos que dius xica, si no passa res. És com, com quan el dient de... Xica, què més el dona? Posa un tall de veu de Fabra i tu dius no, són 15 segons, ni 5. Què fa haver escrit un llibre? Jo ¿No tinc que posar un, en un informatiu de cultura un, un tall de Fabra o de Camps. No, ni cinc segons. No hem de transigir en el més mínim, perquè això Eh, eixe transigir en coses aparentment sense importància acaben per, produ, per provocar que no li donem importància a grans, a grandíssimes concessions que fem sempre a la dreta. I és per a dir-li, mira, Bernardo Guzmán, el PP, jo, perdoneu-me, vaig a ser molt, molt incorrecta políticament, estic fins al monyo del consens. No es pot tindre consens amb gent que ha, que ha ocultat els morts del metro. No es pot tindre consens amb gent que ha encobert violadors de treballadores. No es pot tindre consens amb la gent que ha destruït la sanitat pública. No es pot tindre consens a la gent que s'ha carregat l'escola d'este país, sabent-ho que s'ho carregava. Consens? Mira si som estupendos que el deixem participar. Val? Perquè quan tu tens aquest gest d'altura, de miraments, de val, anem a... No ha passat res. Hoy empieza todo, que dia la pel·lícula, va? Anem a començar de nou. Ells sí que continuen practicant el feixisme. Perquè és feixisme. Posar pues a una persona que té les mans brutes, molt brutes de manipulació, és voler-se riure de la societat valenciana i del col·lectiu de treballadors en segon lloc perquè en 1.600 persones hi ha persones molt nobles que podrien estar en aquest Consell o presidint-lo, com és el cas de Josep López. El cas és que entre els companys de la premsa, he citat a Bernardo Guzmán, però podria citar molts més companys de la premsa valenciana que es fregaven les mans i que han estat marejant la perdiu durant una setmana per a que no prosperara el nomenament de Josep López. Un grandíssim periodista que es va distingir, entre altres coses, per estar castigat pel Partit Popular per voler fer bé el seu treball. Aleshores, preguntem-nos per què hi ha aquest interès en fer que tot vagi del revés. Tindríem una ràdio-televisió pública des del mes de març passat només que el Consell i les Corts hagueren volgut atendre al comitè d'empresa. Era molt senzill. Avui entrem 1.600 persones a treballar. D'acord? Paralisem la liquidació de l'empresa, paralisem l'ero, li diem al Partit Popular que eixes maldats no poden tornar a fer al País València, entrem avui 1.600 i demà fem el tercer ero, en el que reajustem la plantilla. Clar que sí. Els primers que parlen de de deixar una una plantilla més o menys decent són els treballadors, no ho oblideu. Tot i que això no ho llegireu en premsa. No ho llegireu mai en la vida. Bueno, vos pues, deixem el meu amalca, me, que segur que té més coses a dir-nos. Bueno, tu ja has dit molt, gràcies. Eh? <fixi> Bona vesprada i moltes gràcies, especialment a a Esquerra Republicana i Esquerra Unida per convidar-nos a estar així, perquè, a més, en les situacions en què estem, la veritat és que tots aquells que venien els, els divendres allí a les concentracions, en nosaltres, abans de les eleccions autonòmiques, a donar-nos tot el suport, no? han desaparegut. Han de... la, la, vicepresidenta va aparèixer un dia, se va assustar al veure l'ambient que hi havia i ja no han tornat a veure-la mai més. No? I així a tots els únics que venen sistemàticament són els companys del Gerra Republicana que no han fallat ni una, ni una sola pega a les concentracions que tenim. No? I, i, I els d'Esquerra Unida pues, van ser també els que més se van implicar el, abans de les eleccions autonòmiques en què hi haguera una televisió eh, con cal. No? La, la llàstima va ser que no va, no va ser Ignacio eh, Blanco, que era un dels nostres grans valedors, no va ser diputat per aquesta llei electoral, que per cert encara no s'ha canviat, encara exigís el 5% per a poder entrar, i se va quedar fora per un, un, una, un, de vot, Ignacio Blanco, que era el que les reunions prèvies que ara vos contaré, en que jo havia estat eh, dissenyant el futur de la televisió, si guanyava l'esquerra, tots molt contents perquè estaven tots molt d'acord en com fer-ho, pues Ignacio Blanco no va eixir. Ignacio Blanco era el primer que dia, però els dies del PSOE i de compromís, i els de Podemos, però esteu segurs del que esteu dient? De veritat vos cregueu això que dieu? Voleu que ho posem? Que no, jo no me crec que, este, que això que digueu sigui de veres. I, I va demostrar ser un vident, perquè tí, efectivament va ser passar les eleccions, no eixir ell i fer esto de su cap a un sallo, que es diu en castellà, no? i fer el eh, que estan fent en aquests moments, que ara entrarem a parlar, perquè el títol crec que era la televisió que ve. I la televisió que ve, la veritat és que és molt preocupant i molt problemàtica. Eh, per començar, per el final, per lo que estava, per enganxar-me lo que dia Reis i desmuntar un altre desmantres que se repeteix molt, no? És que el comitè d'empresa vol que tornen els 1.600 treballadors. És que això és impossible. És que aquesta plantilla estava sobredimensionada i era més plantilla que la que tenien Telecinco, Antena 3 i la figa de la MoMA juntes, no? Sí, és, eh, eh, això, és un dels mantres que més, més hem he escoltat <coughs> en, els últims, en els últims temps. No? Bueno, com ha dit Reis molt bé, el comitè d'empresa des del primer moment se va comprometre, abans de les eleccions autonòmiques, se va comprometre amb, amb, amb Podem, amb, amb, amb el PSOE i han Compromís a, el que di ella, efectivament, renunciar a aquesta demanda que encara està viva en l'Audiència Nacional i, per tant, que se procedirà a readmetre a tots els treballadors per un dia, per dos, per tres o per quinze. El temps que farà falta per a fer un tercer d'ero i deixar la plantilla en una dimensió eh, me adequada a lo que estàvem fent, que podia ser perfectament pareguda a la que va començar l'any 89, a pesar que ahir només hi havia un canal de ràdio i un de tele. Bueno, pues, en una, gràcies al, també a les innovacions tecnològiques, a lo molt que ha canviat aquest món, podríem fer una televisió de qualitat en valencià i cobrint les 24 hores dels 7 dies, de la, 7 dies de la setmana als 365 dies de l'any en una plantilla semblant a la que va començar les emissions en l'any 89. Bé, bueno, doncs pues, eh, això eh, que jo crec que és la primera vegada en, eh, en este país que un comitè d'empresa proposa a l'empresari, en este cas la Generalitat, fer un ERO. Jo no he sentit mai com a sindicalista que els sindicats s'oferisquen se, se a fer un ERO. Jo, bueno, jo quan, quan diem aquestes coses i després deixem a contar les als companys, la por que jo tenia és que ens correguen a hòsties, perquè clar, el comitè d'empresa proposa fer un ERO, però clar, tots érem conscients de que, com ha explicat molt bé Reis, aquesta plantilla era absolutament impossible eren els 800 del principi més els 800 que va clavar Saplana, més els 400 que va clavar Camps, que ella ja no ho ha dit, perquè vam arribar a tindre 2.000 treballadors. Quan va arribar Camps, quan va arribar Camps no li servia la plantilla de 1.600, perquè 800, segons ells, segons ells, eren del PSOE i 800 eren de, eren de Plana, i Camps no volia saber res de ningú. I encara va contactar a 400 més, que van arribar a, van arribar a una plantilla de 2.000 persones, Com, que se diu pronta. Eh? Clar, perquè... Por qué se tanca la tele entre rounds porque con arriba fabra tiene 2.000 personas y cap de ellas es Segua. Un del de es según 6 a plana ya tres de camps y de fabra no ya ningún. Pero tan fabra tenía muy poco interés en mantener esa televisión, ninguna de él. Bueno, nos ha en el comité de empresa. Yo he el secretario del comité de empresa, el secretario general de UGT y pertanto está en, en toda la cuina de los dos ceros. Ya cree que es un récord y haber patid y negociar dos ceros en esta vida. Eh, se va, estava absolutament eh, disposat a fer aquesta eixa, eixa operació, o sigui, a, a, explicar als companys que 800 d'ells no, havien, no podien continuar treballant i que haurien de quedar-se en unes condicions negociades de, de despatxaments, de baixes incentivades, de recol·locacions en si la Generalitat si era possible, però que només s'anaven a quedar una plantilla de 700, 800, 900, 900 treballadors. I el PP encara no ha volgut saber res d'això. No ha volgut. En un any que... Perdona, el PP no, perdona. El tripartit o el bipartit no ha volgut saber absolutament res. Portem un any perdent el temps miserablement en reunions de les quals no traguem absolutament res de profit perquè el govern valencià no vol negociar. No vol negociar a pesar de que tenim informes. Un d'ells de l'expresidenta del Tribunal Constitucional, catedràtica de Dret Laboral, Maria Emília Casas, catedràtica de la Complutense, ens ha fet un informe a la UGT en el que diu, en 30 fulls, totalment documentats en sentències, en jurisprudència, i és, com dic, la ex la expresidenta del Tribunal Constitucional, que anem abocats a la nulitat, que quan se celebre per fi aquest judici en l'Audiència Nacional, el més probable, quan un entra a un judici mai sap què va passar, eh? a voltes s'entra molt convençut i ixe en, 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 en el rabo entre els cames. Bueno, ella diu, i un altre informe d'un catedràtic valencià, diu el mateix, que les possibilitats d'una nulitat d'eixe segonero són altíssimes. I això què vol dir, entre altres coses? Pues que la Generalitat se vorà obligada a readmetre, ahir sí, els 1.600 treballadors i apagar-los, el sou, des del moment que vam ser despatxats fins al moment de la sentència. Això, el moment d'avui, el dia d'avui, això suposa 200 milions d'euros, 200 milions d'euros per a les arques valencianes. 200 milions, que no sé d'on van a treure, però quan es dius això al govern valencià, què te diuen? No passa res, si és una sentència la catarem i la posarem en el fla per a que pague Montoro. No m'estic inventant res, eh? són paraules textuals d'un altíssim responsable de la Generalitat. Te diuen, no, no passa res. Ja pagarà el fla. Com és per sentència, Montoro no tindrà més remei que posar els diners. Dic, bueno, que els posi Montoro o que els posi qui siga, però al final cap són diners dels ciutadans. dir, no és a dir, perquè siguen espanyols, no són menys ciutadans. És a dir, al final pagarem els treballadors el, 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 el lío que han muntat ells com a, com a, com, a, institució. No volen saber res, no volen negociar. Nosaltres oferirem només, abans de les eleccions autonòmiques i només i si el govern de, del PSOE de Compromís, eh, fer el que vos estic dient. Fer un tercerero. Tornar les indemnitzacions. Tornar-ho tot i començar de nou. I fer una televisió eh, de, de qualitat i professional. És a dir, veure realment en el segle XXI, en l'any que estem, què fa falta per a fer una televisió? Perquè això no s'assembla en absolut l'any 89. En l'any 89 no hi havia ni mòbils. Anàvem pel món cridant des de les cabines telefòniques. Internet, per suposat. Es cámaras que siempre ahí me creaban a mí, que era el editor del informativo, a decirme, escolta ya termina la noticia, ¿qué fachada Bueno, pues posa la cinta en un taxi y envíala a, a, a Burchasot y tú ves en, en, en la unidad móvil a un otro puesto, a tal puesto, a hacer una otra noticia. Y un cámara se cobría tres noticias perfectamente en un matiz, a base de enviar cintas en, en un taxi y de por teléfono, desde una cabina. Pero es que no ya había resmesa a, a que tirar más. Claro, cuando piensas en eso, sembra que estén parlando de la prehistoria, pero se fea y se fea a i se guanyaven tots aquests premis que, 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 que abans dit i molts més. No? I ara, en l'any que estem, efectivament, les coses són molt més senzilles. De moment no hi ha ni cintes per, per a les càmeres, no cal arribar allí i volcar la cinta i no sé què. No. Això és, han canviat tècnicament moltíssim i, per tant, en una, en una plantilla molt més ajustada se pot fer el mateix i més. I nosaltres estàvem disposats com a comitè d'empresa a fer-ho. Però és que el govern valencià no vol saber res i diuen això. Ja pagarà Montoro. Bueno, però això què vol dir? O sigui, sea, com, com, és possible que se plantegen d'aquesta manera les coses? Pues sí, és com estan plantejant -se. Això està fent en aquest moment el compromís i el PSOE amb el suport extern de Podemos, que és cert que ha tingut una sensibilitat, diguem-ne, una miqueta més, aproxim, més apropada als treballadors. Però ahí s'ha quedat tot la llei que s'ha fet, que és redacció de Podem, de, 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 Podem, ens deixa fora totalment als, als, als treballadors. I posa, diguem-ne, com a disposició transitoria i com a una gran concessió als treballadors que en una etapa temporal i fins la posada en marxa de les emissions se contractarà a extreballadors en contractes temporals. Bé, bueno, això no és cap, és que això no, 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 no calia que ho posara cap llei. Això és el que diu l'acord de l'Ero, que fins al 30 de juny de 2017 qualsevol contractació que se faci ha de ser d'extreballadors. Ells ho venen com una gran concessió. Cap concessió està en l'acord de l'Ero. Per tant, el que han fet fins ara i res és el mateix. L'únic que han fet és, anyar, és anar afegint diners, afegint cost a el que pot suposar una sentència. Quan hi serà aquesta sentència? No ho sabem, però les coses no són, no són ràpides. De moment està pendent d'un dictamen del Tribunal Constitucional que ha de dir si la llei per la qual el PP va tancar la televisió pública valenciana és constitucional o no ho és. Els experts diuen que no ho és, perquè va privar als valencians d'un servei essencial com és tindre informació en la seva llengua, que és un dret reconegut en l'Estatut d'Autonomia, que és part de la, del sistema constitucional espanyol. Per tant, si se vulnera aquest dret, quants mitjans en, en, en valencià conegueu vosaltres? Cap, evidentment cap. Per tant, el dret dels valencians a rebre informació veraç en la seva llengua no està complint-se. I no està complint-se perquè el PP va aprovar aquella llei de tancament que va suprimir la televisió valenciana. Per tant, és probable o possible que el Tribunal Constitucional diga que aquella llei va ser anticonstitucional. I l'Audiència Nacional, a partir d'aquest moment, jutjarà l'ERO, que encara està pendent de, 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 de judici. Està pendent de judici perquè la CGT eh, en l'últim moment va decidir no eh, donar suport a l'ERO que signarem els altres cinc sindicats i presentar una demanda pel seu, eh, pel seu compte. No? Ara en temps se demostra que, bueno, que tenien diguem-ne més desconfiança que nosaltres en els polítics i més eh, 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 eh prevenció davant d'aquestes coses. No? I ara pues, és, la veritat és que gràcies a aquesta sentència, a la qual, per cert, la UGT, vist les circumstàncies, s'ha afegit, i el dia que hi ha un judici, la UGT estava al costat de la CGT defensant aquesta demanda i exigint La, la nulidad del héroe, pues gracias a esa demanda de la SHT, encara hasta el tema VIU. Si no, aquí paz y después gloria. Ahora estaría el gobierno de Valencia, ambres más lliures para hacer cualquier cosa. Y diré, bueno, y si lo tiene tan claro, ahora, ¿por qué signare héroe? Bueno, signaremos héroe porque ya era el segón. Habían, habían tirado al carrer en el primer, venía el segón. Era un héroe FED per Yei. Es que pocas voltes a dorar en este país que una Yei ordene el despachamiento de los trabajadores como ordenaba aquella Yei. El PP, en majoria absoluta, aprova una llei que diu per llei se despatxa tots els treballadors. Home, els sindicats pensarem, això és molt seriós, no sabem què pot passar. Una de les coses que pot passar és que el PP torna a treure, torna a treure majoria absoluta en les eleccions, que podria ser perfectament tal com funciona este país. I per tant, pues, pensarem que era millor signar i Xero, que donava unes, unes condicions, diguem-ne, millors dels 12 dies per any, que és el que estava pagant-se, qualsevol el seu per ahí, i que, a més, eh, contava en aquesta salvaguarda de dir que qualsevol televisió que s'obriga haurà de comptar amb els extreballadors. Bueno, en aquest moment, la situació, pa parlant de la televisió que ve, és aquesta. La televisió que ve és una televisió, de moment, hipotecada per un juí que està pendent en l'Audiència Nacional i que si, si falla el senyor Bodas, el jutge de l'Audiència Nacional, a favor dels treballadors, costarà als valencians, a tota Espanya, si va al fla, com diu la Generalitat, 200 milions d'euros a dia d'avui. Ja veurem si és d'ací un any, dos anys, tres anys, però és més. L'últim que ens han dit en la Generalitat és que no passa res, que encara que perguen i se judicin l'Audiència Nacional, aniran al Suprem, de manera que retardaran tres o quatre anys més la resolució del conflicte i ja vindrà, i això ja serà cosa del pròxim govern. Com sabeu, els polítics van a quatre anys normalment, diuen quatre anys. En quatre anys què passarà? Igual tenemos una sentencia en contra, bueno, al mal supremo, y el próximo a ver que venga, que a este pas será de mayoría absoluta del PP, pues ya se apañará en, en, en cubrir esas indemnizaciones y en donar eh, eh, satisfacción a lo que diga la sentencia del Tribunal Constitucional, del Tribunal, de la Audiencia Nacional, perdón. Hay chinas como este en este momento, para aclarizmos. Y dígueme además que como está bien eh, reístame, las sensaciones que envíen, pero un en una trecostad, no son molbones. Todo este proceso de, de creación del consejo, del consejo de rector de la nueva radio-televisión valenciana es un ejercicio, La verdad es que de improvisación, de, de desgabell, de no saber qué es tan FENT, que es la sensación que a mí me dona desde el principio, que no saben qué es tan Y cuando te digo en algo de mes, te digo en cosas que son muy peor que lo que estaba ofreciendo el PP. Es decir, el primer héroe, el PP, él va a tancar en 4 cents, pero es ser que va a llegar a oferir 6 cents. Pues Nos va a decir, si firmé el héroe en yo de 4 cents... seran 600 els que es queden. No firmaren i foren 400, però el PP oferia 600. Vale? Eh, el senyor Saplana, quan volia fer la privatització al principi del, del, del a final dels 90, volia sí, privatitzar, però deixar en mans, en, mans de, en, en, mans públiques tot el sistema informatiu, que eren prou més de les 150 200 persones que t'està dient ara el, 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 el bipartit que vol mantindre. O sigui, ningú que sàpiga de televisión, eh, puede pensar que en 200 personas se puede hacer una televisión con dos cadenas, dos cadenas de radio y que, como os digo, no descansa ni de día ni de nit. La televisión, cualquier televisión de windía, te día trabaja todos los días del año todos, a totes horas. Por tanto, es absolutamente imposible ni en 150, ni en 200, ni en 300 personas, cubrir simplemente el servicio informativo. Porque teniendo en cuenta que se suposa que se ha de hacer país, has de tener una delegación a la una delegación en Castelló y como mínimo corresponsales en los capsaleres de comarca, o sea, ningún se tiene una televisión que no tenga un corresponsal o una mini corresponsalía en Gandía, en Sagunt, en Pinarós. es que es imposible. O sea, para eso no, no tenemos una televisión valenciana, ¿Para qué la volem si ni tan solo va a cubrir la realidad comarcal, la realidad del nostre pueblo. Eso no, no, es, no es, pues bueno, es lo que están bien. Están hablando de 150-200 personas y toda la, toda la resta externalizada, o sea, es que lo que ofrecía esa plana era mejor. realment. Privatitzada. Privatitzada, vol dir, sí, entregada a productores per que facin el producte fora i s'entregui ja la cinta. ¿no? Privatitzada aquí, doncs pues, als, als seus amics, al final, com estava passant en l'altre. I, I per què dic lo dels seus amics? Perquè ja estan fent-ho. És a dir, no sé si haveu vist, si no, eh, vos puc dir, donar l'enllaç, un article del, del temps de fa una setmana, deu dies, en el que conta com molts dels llepaculs de que dia, que dia en Reis, de la gente que estaba absolutamente al servicio del PP para hacer lo que en cobrando como a capos y, y por tanto transmitiendo órdenes al a, a los subordinados de lo que se había de hacer, pues están recolocados. Pero están recolocados por compromiso por el PSOE en ayuntamientos de compromiso del PSOE. Y yo, pero espera, ¿a dónde, dónde más ribat Es que están colocados hasta en consellerías. O sea, el cap de, el cap de, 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 de prensa del conseller de, de Economía Sostenible era el capitoste del PP en Alacant. era un señor que le digo, Nacho Lara, que era el testaferro, el Yepaculs, el que transmitía el órdenes de Valencia en la delegación de la CAN. Y ese señor es cap de prensa del consejero de Economía Sostenible, de Compromís. Y con él, ni un fum. Es que ni un fum. El cap de prensa de la MT, que depende del señor Ribó, es un tescapos de la tele, del que estaba en el metro, del que estaba en todas estas historias. Es que, y no te puedes creer. ¿por qué, qué si ya miles y sies al carrer molts d'ells magnífics professionals, aquestes persones estan contractant en càrrecs de confiança, en càrrecs de lliure designació, a tota la cúpula directiva del PP de la tele. Per què? És que no ho entenem. I per tant, doncs, diguem-ne que les, les esperances que tenim en el que estan dissenyant no són gens bones. No? Ni, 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 en, però de, de cap manera. Ni pels mitjans que pensen destinar, ni per, la, ni per la gent de la que estan envoltant-se, ni, ni, ni per res de res. És a dir, eh, eh, és que a, a, a més, eh, aquí ha, ha mencionat Reis a un senyor que diu que per què està fent ara aquestes coses a banda de les amistats personals? Este senyor venia a les tertúlies de la tele i s'embutxacava 300 euros tots els dies que venia a la tertúlia. Sí. És que se... Esta setmana han quants tertulianos del PP a Canal 9 i a Radio 9 que, xica, ara se l'agarren en paper de fumar. Sí, sí, sí. Sí. És a dir, eh, lamentablement, jo fa un any aproximadament després de les eleccions que en la Una de las primeras concentraciones en la plaza va a decir una barbaridad muy grande que algunos compañeros me la retragueren y digan: Pero, ¿cómo te eso? Si tenía el carnet del SOE de compromiso, el trencaba en este momento. Algunos compañeros me digan: Che, ¿cómo dices digo? Eso se que ¿no? Estos son, son esnostres. Una después me di Bueno, pues tenés dotes de evidente, ¿no? Es que exactamente lo que hemos hecho es disarmos tirates, tirates al carrer. Es lo único que han hecho en nosotros. Y Damunt, negarse a hablar. Es decir, negarse a hablar. En cara, el señor presidente de la Generalitat y la señora vicepresidenta. No han may no sea sé mil de no, cree que no. Pero desde luego al comité de empresa, en la vida, en este año que porten hermana no. No, han posado un testaferro, que para Pyramid Sinri es extravallador de la casa, que es el que va de, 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 de Parachor, el que está bien no, no y no. Y sent, 150 y de ahí no. no, no, paga Montoro, no está, y, paga, de... y paga Montoro, que es una de la. Y paga Montoro, que es de ahí, efectivamente. La frase es de sí. <laughs> pero tanto, yo no... no... Eh, yo me retiré de la primera línea de diro también a partir de ese momento porque yo había estado negociando a antes de elecciones cómo van a pasar la nueva televisión y pertan me sentí en una cara de gilipollas de estúpido no de, de babau, de decir pero misma empresa el pel ¿en el setting que tengo yo, cómo es posible que encara más empresa el pel Pues me confundes y pertan yo he renunciado a continuar parlante tenéis perquè sé que qualsevol dia perdria els nervis i es diria qualsevol barbaritat. He preferit que altres companys, diguem-ne, més frescos, en més, eh, eh, no, no, sense, sense tanta, tant background darrere, sense, sense una motxilla tan, tan pesada com la que porto jo, siguen els que intenten negociar. Però el resultat ha sigut el mateix. No han pogut negociar res perquè no volen negociar aquestes persones. No volen saber res. Per què? Ells diuen que és qüestió de diners, a voltes, a voltes te diuen, quan parles en un, un partit, que és qüestió de l'altre partit que en realitat no li interessa la tele perquè ja és prou en la sexta, i per què va voler una televisió valenciana si ja estan ben coberts per la sexta. Si parles en l'altre, te diuen que no, que és que l'altre està, està mentint i que realment és ell el que no vol saber res, hasta que no col·loque els seus. Dius, i, i, di, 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 Sí, de pati d'escola, efectivament, de pati d'escola i d'aixos missatges que llancen de que estem en un, en, una, en un govern bipartit tan ben engranat i tan encardinat i que el que se fa és convivència, el bueno, que donen sensació és de que això és l'excés de, de Pancho la veritat, és l'única la sensació que jo, que jo me porte. I no vull continuar perquè me calfant i diré coses que a lo millor no hauria dit. I acabarem en com seria. Sobretot perquè estic sent gravat. No? Sí. Per tant, a, <laughs> a <laughs> més, com ja he sentit moltes voltes aquestes coses, quasi preferís eh, no allargar-me i que sigueu vosaltres qui pregunteu el que realment vos interessa, no? Perquè suposa que tenim... Si heu de preguntar que hi ha un micròfon, sí, ha un perquè micròfon... estem gravant i després es fa... dir, intentem informar i per tant pengem a la nostra, al nostre web la informació. Jo puc preguntar al públic? Ahir <laughs> hi ha gent jove, no sereu estudiants de periodisme per un casual? No. Mal. No, és que era... Pobre... A la gent jove del periodisme li tinc un cert deler, podeu imaginar, no? Pobrets, perquè és allò de dir, home, doncs, quina moral, quina moral. Això és una de les coses que va dir també el comitè d'empresa, que no se podia deixar en el carrer a gent que porta 15, 20 anys i gent de les universitats valencianes Universitat en la titulació de periodisme o de comunicació audiovisual o els tècnics que han estat estudiant imatge i són en FP. No, això no ja. se pot fer. Però, afortunada o desgraciadament, bona part de la plantilla tenim ja molts anys. I per tant, una, som, tenim molts anys, això és roïn, per a la nostra vida personal, però és molt bo perquè hem acumulat moltíssima experiència. O sigui, jo vaig sí. entrar l'any 89 en, en Canal 9. Per tant, crec que estic en condicions, i he fet de tot, d'agafar un grup de gent jove i transmetre els meus coneixements. És que és, I que ells mm. me transmeten els, els meus... A, a més, val, és un luxe. És a dir, posar-se a treballar... Es que és... Mireu, a mil de nou, que en principi anàvem a ser tots treballadors, eh, ha vingut gent que mai ha treballat a Ràdio Televisió Valenciana i es van plantejar donar cabuda a ciutadans que volien... És que eh, en els nostres som la plataforma d'afectats per l'ERO de RTVB i en concret dos joves eh, tindran la vostra edat ens van dir és es que nosaltres ens sentim afectats, no hem treballat mai. I vaig dir, ostres, vostè tenen raó. Les criatures, pues, avant qui vulga entrar, no? No podeu imaginar-vos, aixòs joves, quan hem fet algun sarau, ens n'hem anat o així, hi ha companys, càmeres, realitzadors, tècnics de so, per a ells el que ha sigut, i com ens han dit, el que ha sigut aprendre al costat dels millors professionals de l'audiovisual. Quan la unió de periodistes, i avui estic guanyant-me amics cada volta que abric la, la boca però bé, és, el meu, és marca de la casa, ho porten el genoma. Vull dir, quan la Unió de Periodistes diu eixa fal·làcia absurda, d'altra banda, vull dir, molt fàcil de desmuntar, que és que si la fem des de zero, la gent de la vostra edat tindrà una oportunitat, és mentida. Una, si la fem des de zero, és probable que la gent de la vostra edat no tinga ni la meitat dels drets laborals que hem tingut nosaltres en una empresa que durant vint i tants anys va tindre un comitè d'empresa que deixa-lo córrer. Eh? Que ha guanyat més sentències que cap empresa del País Valencià. Punt número 1. I dos, si jo recupero el meu lloc de treball o el que el recuperara o qui siga dels que estem així, sí, el recuperaríem per a tota la vida. Això vol dir que el jove que quan el es jubile o quan, perquè efectivament tenim una edat i estem acabant, el jove que arribara quan jo deixara buit el meu lloc de treball, aquest lloc de treball tindria uns drets assolits i treballats de dècades darrere que serien d'aquest jove que entrara. Quan diem decodifiquem el missatge, em referi... al principi em referia a això. Perquè és molt fàcil comprar aquest missatge de des de zero que entra la gent jove dius no, gent jove, estan enverinant-vos el missatge. Plantegeu-vos i qüestioneu-vos per què llancen sí, aquest és és missatge. Clar, missatge. Perquè els, 500, pitjor, els pitjor parats clar. sereu els joves. Sí. Dir, en aquest cas no sou periodistes o no aneu a ser, no sé si sereu d'algun gremi de la comunicació, però els joves de, de, de tots els gremis que, que, que hi ha en una ràdio i en una televisió i en una plataforma multimèdia, el millor que es pot passar és que els treballadors recuperem els nostres drets, perquè els recuperarem per als treballadors, siguen els que siguen, ara, de si 30 anys, de si 50 o de 600. 100. I ningú podrà dir-te que cobres la meitat, que no tens dret a això o no tens dret a allò. Però és que, a més, estan mentint més que parlen. La, la raó per a què volen començar des de nou i tindre gent nova i gent que acaba de deixar les universitats, sobretot, és primer, com diu Reis, per baixar-les el sou, efectivament. I segona, per a tindre gent molt jove molt dèbil, diguem-ne, anímicament... I, inexperta, i tant, no dèbil, inexperta. Tant, clar, molt manipulable, molt, claro. molt, molt, fàcil de sometre a pressions perquè conten el que ells volen contar. Clar, que això t'estiga fent un govern d'esquerres te fa tirar-te els, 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 mans al cap. On està aquesta televisió en valencià de qualitat sense manipulació que estan venent? És que no, jo no la veig per cap puesto. No? Ojo, no és ni en valencià ni de qualitat. Val? Plural o brem. Respecte, no m'he deixat la llei perquè la porta darrere d'or que en ella eh, la tinc marcada, subratllada amb fosf, en, tots els fosforescents del món, en pòstits, en de tot. Perquè per digital que siga m'agrada el paper i treballar-me el paper. Eh, coses de l'edat. Eh, sobre la llengua diu que la llengua vehicular serà el valencià i que a més es primaran i s'afavorirà el coneixement i eh, la difusió d'altres llengües d'Europa i de l'Estat. Com dia la setmana passada en Benicarló, el company Sergi Capello, tu vols una ràdio televisió en valencià, dius. La ràdio i la televisió seran en valencià, subjecte, verb i predicat. S'ha acabat l'article. A més, si torna a vindre Gorbachev, parlarà en rus la persona i l'haurem de traduir. I si ve una persona de Cuenca, parlarà en castellà. I si ve una persona d'Euskadi i vol parlar en euskera, que és preciós però molt difícil, el traduirem també, com fem en el rus. Però no fa falta fer concessions a cap llengua ni de l'Estat, ni d'Europa, ni del món mundial. Perquè si ve algú parlant en suahili i només sap parlar suahili, buscarem un traductor del suahili. Tu vols una ràdio o televisió en valencià? Doncs dir nos això. La ràdio i la televisió seran en valencià. Punt. S'acaba l'article. Respecte de la qualitat, has parlat de corresponsalies, delegacions... Sí. La llei parla de la necessitat de posar-se en contacte amb la xarxa de ràdios i de televisions locals i comarcals, públiques i privades, per a establir... Per, com és això de les sinergies? La collonada aquesta de, de dir, per estalviar-se diners, no? Aprofitar sinergies. Dius, mire, jo en Mediterrània TV estic com en el consens. En Mediterrània TV, per exemple, no vull ni una sinergia ni mitja. En Levante TV, basant-me en la qualitat del producte, pues, en voldria poques, també. I en, la, i en moltes, que n'hi ha algunes molt dignes i amb gran esforç darrere, però cada volta hi ha menys locals públiques i més privades. A mi n'eixer mare magnum de la concessió de les TDTs. És a dir, oblidem-nos de tindre delegacions com les teníem. Clar, és que en 150, ni 300 ni 400, no poden haver delegacions. Per tant, no podem parlar d'un mitjà de qualitat si no amarrer menys qualitat en base al servei. I el servei és, tu obres de, obris delegacions, nomenes delegats, i si alguna volta este país poguera tindre una xarxa de, de locals i de comarcals públiques, que ja seria hora després de tants anys, doncs ja parlarem de les sinergies però primer posem bé els fonaments, que és que sembla que es passem la vida fent falles per botar-li foc. Xica, no, per què no som capaços de fer una cosa que tinga bons fonaments? I els bons fonaments sempre és el servei públic de qualitat. Si montem una xarxa de, de privades d'arreu el país, doncs què voleu que vos diga? D'entrada, en valencià, quan vulguen, perquè jo no dubte que la gent que comande ara la iniciativa ho voldrà tot en valencià, però què passarà quan arribi algú del taranà dels anteriors? Que amb la llei en la mà podrà fer el que li doni la gana. La demanda que va fer el comitè i que va guanyar en el Suprem contra la privatització de Saplana i de Sanz, ara no es podrà fer. Perquè quan tu vagis al tribunal a dir-li «Senyor jutge, mira el que estan fent aquestes persones, estan privatitzant-nos la tele i la ràdio», I dirà «Senyor, és que estan complint la llei al peu de la lletra». És a dir, la llei no és proteccionista, i, si, I en un país com el nostre, amb una experiència tan dolorosa com la nostra, la llei hauria de ser exageradament proteccionista d'allò públic. Val? No de si el PP en té un o en té dos o en té mig. Vull dir, no, no, allò públic és intocable. I si ara no podem fer una xarxa o no podem fer delegacions, les farem d'ací tres anys, perquè no hi ha diners. Val? Però a, pam pam, pas a pas, consolidant el servei públic. Val? Bé, bueno, només això, que delegacions i qualitat i en valencià, veurem. Si algú té alguna pregunta... Sí. sí. Jo volia aclarir, eh, i, bueno, aclarir i fer alguna feixita. Eh, quan parlen de des de zero, parlen perquè volen que entre gent nova, que en la proposta del comitè d'empresa hi havia una part que era per a gent nova, ah, sí, que no eren només els treballadors. Sí. També parla gent que no ha tingut mai o no coneix el que és un comitè d'empresa, el que és un conveni últimament negociat, com hi ha alguns mitjans que no entenen, dels que estan pegant foc per ahir, i que no han fet una vaga per reclamar els seus drets laborals. Tots aquests que estan ara fent, eh, escrivint els mantres contra els treballadors són els que eh, això no ho han defensat en la vida, Val? Sí. I volia recordar la frase del del això que ha posat Ximo Puig, que podem dir el seu nom, que és el secretari autonòmic de, de comunicació, José Maria Vidal, és company nostre, que va entrar sense fer una oposició, va entrar pels seus mèrits, i ara mos els nega, eh? que mos va dir des d'un principi que feu una llista de 200 persones i el comitè entreu també. Ah, sí? I nosaltres sí. li hem repetit que, que no i ens repeti constantment que no. I ara són els que ens donen la culpa, diuen, ho diuen sempre ells del PSPB, la tele no està oberta per culpa vostra, perquè no he volgut això. Eix és el problema, acaba de donar en el clau. La companya Chelo Vicente és membre del comitè d'empresa pel sindicat Comissions Obreres, però això està ben, és una veu qualificada i està ben informada. Això crec que no se sap i no s'ha dit prou, eh, i és l'intent del Consell perquè si és la persona que posa Ximo, Ximo Puig, és el Consell. És el, portaveu, és el portaveu que el Consell ha donat per a parlar amb el comitè. La voluntat de comprar al comitè. Com, els com en els pitjors moments de la màfia. Com si estiguérem en Era ser una vez Amèrica, aquella pel·lícula tan dolorosa però tan real no? de, com, de com funcionen les coses. Jo vos asseguro que pensava que m'estava parlant de broma, eh? el senyor Vidal, com va dir això. No? Es van quedar de pedra. Eh, Doneu-me la llista entre ells vosaltres i comencem ja. Va ser paregut el dia que Vicente Sanz, en el seu despatx, me va dir, Alca, mai m'has demanat res. no, és que no necessite res, cobre el meu sou i ja està, a pesar de que, el que tu me puteges, pues, vaig vivint. Home, però tot el món té sempre algun familiar en paro, no? en casa, o, o, o alguna xiqueta que li agrade i que li agrada tindre-la a prop, perquè sempre està el vàter de minusvàlids per a aquestes coses. Jo pensava que, estaba, que era tan brofe com sempre que m'estava me parlant de broma. Després, quan se va saber el que estava fent era ell en el serio. seu serio. despatx, era en sèrio, era totalment en sèrio, efectivament. I el de Vidal me va semblar molt paregut a allò de menys, menys, menys macabre, diguem-ne, no? Però d'aquest estil, sí. Digueu-me una llista de 200 i vosaltres entreu. Això és el Consell actual. Ho va repetir més vegades, sí, les poques sí, sí, les vegades sí, sí. que ens hem reunit amb ells. Bueno, ben dit, no ens vam reunir, baixaven allí els divendres i ens deien que si volien pujar a vore'ls. Llavors nosaltres va arribar un punt que vam decidir que això no era convocar una reunió i que quan volien tornar a reunir-se nosaltres, en sèrio, eh, que Convocarem, ens convocaren i que portaríem una proposta i que ens tinguin una altra i que hi hauria un diàleg. Com això no ha arribat, doncs no hi ha hagut ni reunions. Sí. És trist, però, però és així de cert. Vull dir, els, les pitjors actituds són les que... Però, de cara a la galeria, els dolents de la pel·lícula són més treballadors. I, i no és així. És a dir, eh, com en els pitjors temps de, del franquisme, val? en el franquisme no hi havia sindicació, però eh, com en els pitjors temps de la màfia. Mm. Feu-me una llista de 200 i vosaltres entreu. Els de més, no. Eix és el problema, que no s'han venut. El problema, i per això cal començar de zero, és que no ens hem venut. Ni el comitè d'empresa, ni el nucli de treballadors que des de fa més de 20 anys plantem cara. Li la van plantar a Amadeu Fabregat en la llista de les 500 no sé quantes paraules. Sí? I des d'aleshores no hem parat de plantar cara. I clar, pot ser per aquest consell que ofereix, eh, que trafica i que trapitxea en xifres de treballadors, Seria molt incòmode, i s'han donat compte que seria molt incòmode incòmode posar d'empeus una ràdio i una televisió amb gent que no traga. És que pot ser que els venen bé a uns clar, i a altres. Clar, clar. Són, això Perquè la gent que mai calla, sí, que no sí. ha callat en ningú, és incò... som incòmodes. Val? Podeu imaginar-vos. Perquè qualsevol en la situació que estem de dir 200, ara quedem com a herois, Home, ja, hem tancat ja, ja, un acord ja. de 200 i nosaltres sí. estem dins. Per ahir hi havia ah, bueno. un una paraula para para de manada. 30 per comissions lo Efectivament, no proporcionalment. Sí, sí. Algú tenia el micròfon? Si, sí, veritat? Ah. Una, una, jo volia dir una coseta. Sí, sí. I, clar, la vaig a dir perquè si no me n'aniré a casa mal. Entonces, lo que vull dir és que Puig, el senyor Puig, que l'acaben de nombrar, ha sigut un cas en un mítin, quan volia que el votaren, digué li digué a un treballador de la televisió que li demanava per favor que li diu un gadeà, coneixereu? Sí. Que el primer que faria era obrir la televisió valenciana. L'Ajuntament de Montcà, en un ple que no sóc que no tenen vergonya del PP, que perdonen aquestes paraules, però no tenen vergonya, perquè jo podria ser ideat. Digueren que ens la sanitat o ens donaven tele. I jo, per mi, per mi, particularment i privatment, la, la tele és més que la sanitat, perquè la tele, la tele és la vida d'un poble, de com parla. Quan jo puc expressar-me ara, mal, perquè mal, en una altra escola, en el Franco, i voldria fer un, un poc de crítica a l'UGT, perquè ja que sou de l'UGT, no, dir, jo no, no. no pues, jo pense, jo he estat sempre militant en comissions obreres, des de l'any 70, en tinc comissions obreres. I tots els dies així al carrer, per fer les coses. Si ara no així al carrer, no tindrem televisió. Per molt que Ximo Puig diga que sí que l'anem a tindre. Conec jo una periodista de Simoncà Bueno, conec a son pare, més que a d'ella. És de deports, també supongo que sabreu de qui parla. Vosaltres que esteu ahí en la televisió. I jo sempre que el veig li dic anem i la moguem la televisió vosaltres. La saltem, per què no? Que mos tanquen. Anem a... Botem la paret aquella o enganyem a, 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 al que estiga de per allí de vigilant i li diguem, escolta, l'entretenim i per un post posa un altre i, i apretem el botonet. <laughs> I la posem en marxa i ja està, ja està en marxa, no costa tant. Home. És voler. Per a mi és voler. No te, però no té vostè tota la raó. Vull dir voler. Dir, no, és, no és exactament Portem apretar un botonet. Portem quasi tres anys y la tele no se y él prometé en, en un en un ple el chimo puig que lo primero que haría es abrir la tele tres meses ni a ver la tele ni a ni a ni ver la tele ni ha hecho ha... una otra cosa que también se podía hacer que era donar a donar a, a donar la señal de tv3 cosa que evidentemente, no fará porque eso sí que no podía resistirlo el señor puig tindre la televisió catalana i no tindre la valenciana, no? Però tampoc ho ha fet, ni ho farà, evidentment, fins que no hi ha o millor una televisió valenciana en el futur. El senyor Puig va ser capaç, de, en campanya electoral, quan ja estàvem en el carrer, convocar-nos a les portes de, de, del centre de la tele a Burxasot per vindre en l'autobús electoral i fer-se una foto amb nosaltres. És que, és, així, és que ho va fer aixina, dir, no, vingueu aixina, i nosaltres fem de, de, de fondo per la reapertura de la tele i després, quan ja passen les eleccions, si t'he vist no m'acuerdo. Sí, no va tan, tan desencaminat, eh, senyor, vull dir, jo l'entenc. No podem salt... La veritat és que l'única cosa que ens queda és que ens tanquen en la presó, perquè sí. a gosar és que ja no ens poden fer més coses i, i més que en vindran. Vull dir, la nostra situació és probablement la pitjor, el pitjor escenari que puga dibuixar una persona amb la seva vida. I quan escoltes dir a la senyora Mònica Oltra que la seva preocupació és rescatar pens, persones, tu veus els teus fills que probablement no puguen fer una carrera perquè estàs a l'atur, perquè ja portes dos anys, perquè s'acaba l'atur, perquè, perquè estàs inhabilitat, perquè a més estàs marcat amb la creu, o estaves amb la dreta i ho estàs amb l'esquerra, jo em plantejo a quines persones vols rescatar. Val? i té vostè molta raó jo vull pensar que probablement ni Mònica Oltra ni Ximo Puig tinguen la intenció de fer tot el, man, el mal que estan fent-li a un col·lectiu molt gran estem parlant de 1.600 famílies se'ns ompli la boca i la cara de llàgrimes quan parlem de refugiats però jo de vegades em sent com refugiada en el meu propi país Val? no es pot entrar i apretar un botonet, és més complicat però té vostè tota la raó si haguerem volgut el 9 d'octubre haguérem tingut tele. Perquè, a més, no sé si la gent sap que es vam oferir per a fer-ho. I es vam oferir per a fer-ho de Bades, perquè en aquell moment estàvem cobrant l'atur i Mil de Nou és una associació sense ànim de lucre que, de la mateixa manera que estem gravant això i ho pengem al web, podem fer una retransmissió tenim els millors professionals l'única condició era que seguiren a negociar amb el comitè ja veus que no, no era una amenaça no era una cosa tan greu el que demanàvem tanqueu un acord amb el nostre comitè fixeu quina és la plantilla que s'ha de quedar aclariu-vos vosaltres acatarem el que digueu però senteu-vos i negocieu vam preferir perquè hi ha coses encara més lleges encomanar informes que digueren que s'havia de fer d'una altra manera. Van preferir deixar-se dur per la caverna mediàtica més cutre que hi ha en el món, perquè el periodisme està fatal. Però a la comunitat valenciana de veres hauríem de fer un congrés, un seminari, un simposi, o vés a saber el què, perquè és patètica la caverna mediàtica que tenim els valencians. Val? Han preferit deixar-se dur per aquesta caverna i per quatre llepaculs que seure amb un dels comitès d'empresa més potents i més valents que ha tingut el País Valencià. O sigui, que no és tan senzill com apretar un botonet, però hauria sigut fàcil si, si no haguerem perdut el temps, si haguerem tingut voluntat política que no n'hi ha hagut. No n'hi ha hagut de cap manera. Alguna paraula més? Bueno. I vols es que donem por a l'auditori? Se sí, s'enrotllem com les persianes i a més falte... són <laughs> <som> faltons. <laughs> no. Igual pensen que anem a renyir-los i si pregunten alguna cosa inconvenient. Alguna... <laughs> a veure. Bueno, pues si sí, no sé, pero allà està Vicent, sí, els organitzadors. Una pregunta per tu també, eh. Una per mi? Tí, sí. Checa, sí, pues es pregunté. El mismo te escribinten en el Levante. Ay, me lo Ay, me pregunta a mí. Heroin. O sea, Con día la moalla y me heroin que la tiña. El el capo <laughs> máximo de la manipulación <laughs> canal, ¿no? Vienen tener un diario teóricament un diari que ens dona un diari desde. Ya no, ya una lanzola y pide. Desde... Exacte. Eh Sí. Exacte, a Lluís Motes l'has de llegir 10 voltes per a saber de què va la columna no? perquè professionalment és un tio de nivell eh, humanament encara té menys de nivell això ho hem comprovat allà com a, com a superior però aquest diari del, del, des del qual se'ns dona lliçons de periodisme pluralitat, imparcialitat i tot el que vulgueu dir és el diari on treballa Lluís Motes és la tele on treballa la rem, Remoí, la fallera... Major... que tenia eh, la fallera major de València, que va entrar a treballar a Canal 9. Recomanada no? per Saplana. Sí. Sa És on treballa Ximo Rovira, el gran inventor del Telefem. Aleshores dius, a veure, senyora Oltra, el problema són els llepaculs o molestem els que no ho érem? Mm. Perquè els que no ho érem estem al carrer, mm. igual com ho estàvem fa 20 anys, reclamant una radiotelevisió mm. eh, en valencià, pública i de qualitat. Un eslògan que ells a principi dels anys 2000, eh? que no se l'hem inventat ara. Ojo. En canvi, és llepaculs, xica. És Nacho Lara, és Motes, és Remoí, és Chimo... És... Es... Que no Són casualitats no, de la vida, eh? Jo no vull que me porten a la presó per donar informació falsa, però com a rumor ho puc contar, no? Que, que s'està se gestionant la privatització futura de la tele, o sigui, sea, encarregar-li realment les coses i nomenar un director general d'aquesta empresa, és en Telecinco. Tele, vos no imagineu es. una televisió valenciana feta per Telecinco? tota Bonica, pena de mama, eh? Chichos, pues, aixos, aixos... Sí, es que de mamachichos. Pues, això, això... Sí, és que ha hagut, a més... No, a veure, a Roures, a veure. Televisió, vale? RTBB li devia diners a Roures. Sí. 10 val? milions d'euros. 10 milions de... o un poc més, no ho o sé. O 10 o 12, vau, no estava. Per sí. no sé, per ahir. Sí. Ja què més dona ja, quan parlem de, de tants milions? 10 que 12. Però li devia un bon pico. Fa uns mesos, la persona del que pague Montoro Vidal, perquè Vidal se li quedarà a pat de per vida la frase que pague Montoro, sí. doncs Vidal es reuneix amb roures que no és justament una ONG, no és Rouris Sense Fronteres, val? és un dels taurons sí. de l'audiovisual espanyol, i arriben a un acord i dius, xica, i roures ha perdonat els, perdona els milions? els diners? Pe, ha perdonat 10 milions, roures No ho puc entendre. A canvi de res... L'endemà no havien passat 24 hores de l'aprovació de la llei a les Corts i és la notícia que Vidal i Roures estan negociant la retransmissió del trofeu taronja. Però la culpa som els treballadors. El problema som els treballadors. Els treballadors érem la solució, li ho vam dir a Ximo, a Mònica, a Ignacio Blanco, a Montiel, a tots els candidats. Som la solució. En un mes la teniu funcionant i la ràdio ràpidament que és més fàcil encara. És més senzilla tècnicament. I si no tenim ràdio televisió valenciana és perquè no han, volgut convertir la solució al problema en el problema. El problema no som nosaltres, el problema són ells, que no tenen voluntat política i que d'ací a molt de temps, fotudament, sabrem quins són els interessos que s'amaguen darrere de tot el que estem llegint i veient cada dia. I això és molt trist, perquè després de tot el que ens, han, ens ha passat, jo crec que no podem permetre's el luxe de pegar-nos patinades com les que estem pegant amb la recuperació de Ràdio Televisió Valenciana. I és trist, perquè ho veurem d'ací uns anys, quan estarem jubilats ja, i això els pobres joves que van... Doncs ja veurem, ja veurem què passa. Un punt més per parlar de la manipulació i del de que s'ha protestat sempre en radio Televisió Valenciana, Eh, tant en l'època del PSPB amb l'ERMA com després, eh, el comitè d'empresa i els treballadors hem seguit protestant, alguns ens han apartat eh, de la redacció principal. En l'època de l'ERMA, i ja el que ho sabrà molt bé perquè estava ahir d'editor també, es va, de, es va fer una carta contra la direcció per no treure la informació de, de les converses de Chiqui Venegas. I vam estar represaliats uns quants. A mi em quedaven 15 dies perquè se m'acabarà el contracte. Jo vaig signar aquesta carta en companyia de molts més companys, eh? igual que molts més companys fixes i contractats, i van tindre que entrar alguns companys de redacció a paralitzar els despatxos, a paralitzar aquestes reunions individuals que ens feien entrar al despatx de, del cap d'informatius. Alguns es van desdir en una carta, entre ells Lluís Motes i Matilde Alcaraz, van dir que ens passarien la carta i no la van passar mai i així va quedar la cosa. Després, en l'època de... El es prometia des del principi. En l'època de, de Zaplana i de Camps també s'han fet uh, protestes, s'han fet escrits que mai els mitjans, pràcticament mai, els mitjans tant nacionals com autonòmics han tret ni han fet referència, se'ls han, que se que han quedat uh, en escalaixos, com les factures, de, en, que hi havia presidència i les conselleries eh, se'ls han quedat escalaixos i com si no hagueren existit però les protestes, les reivindicacions i les denúncies del, per part del comitè d'empresa i del comitè de, re, de redacció que, del qual el que també forma part eh, no, han, no van eixir cap a fora No L'altre dia vaig depositar jo el nescoç que vaig anar a declarar a la comissió del, del, del metro per pa, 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 parlar de la manipulació que va fer Canal 9 de l'accident del metro com a part de la investigació vaig entregar un pen en més de 3.000 fulls de denúncies per a que quedara constància en les coses valencianes de, de, la, les protestes, de, les, de, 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 no dels treballadors, que és molt dir, d'un grup de treballadors, sí, diguem los, els 300, los 300, que de temps... sí, som els 300. Els 300 de la pel·lícula, pues, no, no, som algo més, ¿no? però bueno. que m'està me sempre donant, donant la vara, però en qualsevol època de més. No? I mm. Mireu, quan van tindre lloc les llistes negres, i això també s'ha de dir, les cors no, te, no, tenen, no estan en possessió de la veritat, eh? no? Les corts estan formades per persones molt dignes, altres no tant, i no passa res, perquè la vida és així, i prenen decisions, i s'equivoquen. Va haver llistes negres. El cap de programes de la ràdio va denunciar que, li, que Vicente Sanz estava demanant fes-me la llista dels rojos que vaig a netejar la casa de rojos. I el que estava contractat se n'anava al carrer. I el que era plantilla, com bé sap, a ah, esports, a esports al punt 2, a sentar-te en un racó, a gravar, a passar vinils a CD, que en aquell moment passàvem del vinil al CD, a les 5 del matí, com si a les 10 no pogueres, etc etc etc. Allí se'ns va començar a castigar, a ser la primera gran destralada. Doncs, per exemple quan anaven a, se anaven a tirar a tota aquella gent per les llistes negres, que l'únic delicte era que havien estat contractades abans de que arribava el PP a la majoria absoluta, a la ràdio anàvem tots vestits de negre. Anàvem de dol, de cap a peus, homes i dones, tret de quatre llepaculs que el dient és es que tot el tengo pastel. I dius, xico, al revés. <laughs> Val? Ah, claro, seguida sabies qui, qui era la palanganera major de, del director, no? perquè dius, mira, veus, esta no té res negre en sa casa. Però tota la redacció, entraves a la ràdio i els convidats que venien dient, ostres, és es que impressiona, perquè realment està de dol. Sabeu quanta gent va informar de la gent que anava vestida de negre? De tots estos, perdó, cagamandurrios de la premsa, perquè tinc igual i m'agradaria que es claven en mi. és es que me la juguen qualsevol d'ells. Sabeu quants van informar? Ninguno. Cap. Ni mig. Ojo. Els 300 que són més de 300, però en dins la casa ens coneixíem com els 300, no ens pot donar lliçó ni de periodisme ni de dignitat professional ningú en aquest país, fotudament, i molt menys els que estan erigint-se en experts. A més, li podrien fer traure els colors de cara. Sí. I parle de periodistes i fins i tot de professors que han heretat plaça en la universitat, també. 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 Perquè allí la consanguinitat també té el seu pes. Vull dir, per l'amor de Déu, qüestioneu-vos cada informació. Allò que vulgueu saber, pregunteu-nos, no ara, quan vulgueu, però qüestioneu-vos per què vos arriben els missatges que vos arriben. Per què hi ha eixa connivencia i eixa interès en fer aparèixer un grup de treballadors que reivindica drets laborals per què volen fer-nos aparèixer com eh, el problema, el problema no som nosaltres. Torna a dir-ho, som, la, som la solució. Però bé, bueno, a veure a, Llegiu, llegiu tot el que... Ara, a més, es permeten el luxe, bueno, pues un, damunt un pobre principiant, vull dir, de clavar-se en companys i companyes intachables, de tergiversar. Per què? Perquè ara toca agredir a els caps visibles d'aixòs 300. No anem a consentir-ho. Eh, entre altres coses, perquè ja tenim una edat, i després de més de 20 anys plantant-li cara a gentola que no vos podeu imaginar com era de prop, Val? de mi tenia un director que dia «Tengo yo más cultura en un huevo que esa en todo su cerebro». Lo més fi que m'ha dit. Doncs després de 20 anys no anem a tirar la tovallola. Fins que no tinguem una RTBB, sí, en valencià, pública i de qualitat. Gràcies. Tira-nos. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Estem, estem contents que, que ens, hagueu, ens hagueu recolzat avui en l'acte d'avui, sobretot als, als companys de, de Radio, TV, Radio Televisió Valenciana. I bé, bueno, esperem que tingueu una mica més d'èxit que, que les últimes notícies que estan apareguent i, bueno, i que realment puguem gaudir d'una televisió pública en valencià i de qualitat. Tant de bo siguem pronta. Moltes gràcies a tots.